Bé, seguirem fent l'explicació prèvia per poder fer aquests ritmes on la caixa i el bombo ja no són sincrònics amb el plat o el Charles. Utilitzarem com a eina per fer els exercicis el Syncopar o Syncopation, ja el coneixeu, una veritable bíblia del baterista. En concret, començarem amb la lliçó 4, exercici 4. Espero que ho recordeu, si no aneu als mateixos vídeos que estan al blog o al TikTok, tot això ja ho trobareu allò. Syncopar, lliçó 4, vídeo 4. Recordeu que fem així? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Doncs ara ho farem d'aquesta manera, igualment els temps amb la dreta, i la corxera de contra amb l'esquerra. Fem així. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Crec que és bastant senzill, no? Proveu-ho, ja veureu, és molt fàcil. Ens veiem.